de Femarec! Carai! Hòstia, gràcies. Jo ho deixaria aquí. Mireu, gent de Femarec, jo us conec molt poc, és a dir, no us conec massa, sé que existeix Femarec, i els que ja em coneixeu, us diré que a mi m'encanta conèixer gent, ja ho sabeu, oi que sí? Hi ha algú d'aquí que segueixi el meu programa de televisió? Sí? Hòstia, vale. Bé, aquí el primer, Vale. I, clar, dic, jo la gent de Femarec no els conec i m'encanta conèixer els llocs a través de la seva gent i, per tant, penso que la millor manera de poder-vos conèixer a vosaltres, a Femarec, és gràcies a vosaltres, a la gent que sou avui aquí. Per tant, avui m'agradaria que l'escenari no fos aquest. No. Que l'escenari fos tota aquesta nau, i que el protagonista no fos jo, sinó que els protagonistes siguem tots i totes els que ens hem reunit avui aquí. Per tant, us tocarà treballar. No, a veure, com et dius? Esther. Molt bé, Esther. Esther, veig que portes aquí una acreditació. Què és aquesta acreditació, Esther? Doncs una acreditació. Doncs vinga, ja ho tindríem, això, Molt bé, sí, senyora, Esther. Sí, senyora. Veus? Ho veieu com parlant amb la gent aprens coses? És a dir, Esther diria que això és una acreditació. Què és això? Doncs és una acreditació. Sí, senyora. Molt bé, Esther. Bueno, a veure, serà difícil, aquesta entrevista. Que hi ha nivell. Collons, si hi ha nivell. Hòstia, si tingués telepatia, llegiria cada disbarat. Bueno. Què tal, tio? Hòstia, m'acabo de posar al costat d'aquest noi i acabo de sentir... Oi. A veure qui deu ser aquest. Com et dius? Aitor Clavijo. Aitor Clavijo. Molt bé, Aitor. Aitor, tu dins de Femarec, què fas? Un poco de todo. Un poco de todo. Hòstia, m'acabo de trobar el chico para todo de Femarec. Molt bé, Sergio. Sergio, d'on ets tu? ¿De dónde eres? Yo, de aquí, de Barcelona. De Barcelona. I quant temps fa que estàs a Femarec? 30 años. Hòstia, m'acabo de trobar el fundador de Femarec. El fundador! 30 anys! Perdoneu-me, aquí davant hi ha una enganxina de... Mira, obre. 30 anys de Femarec, que els 30 anys m'han dit que es van celebrar l'any passat, i m'acabo de trobar en Sergio. Tio, tu és el que pusiste la primera piedra. Eres el Adán de Femarec. Molt bé, caral. Quants anys fa que estàs aquí a Femarec? Des dels inicis. Hòstia, com en Sergio. Més als inicis. Soc sòcia fundadora. Hòstia, he enganxat un peix gros. Com et dius, tu? Jo sóc el Marco. Marco. Hòstia, Marco. Molt bé. D'on ets? Sevilla. Sevilla. A quina hora t'aixeques per venir a treballar? Hòstia puta, Sergio, tio. Tío, que viene de Sevilla, tío. ¿De Sevilla? De Sevilla viene. ¿A qué hora te levantarías tú para venir de Sevilla? Hòstia, tio, Marco. Joder, Marco, quasi ets en Marco Polo. Hòstia. Clar, ara aquí deu haver-hi gent que diu només està... Jo estic tranquil perquè no estic al passadís. Ja, cap allà no hi escenari, no? Clar. Hola, tio, què tal?
Què tal? Com et dius? Marco. Marco! Sevillano. Marco, tu coneixes l'altre Marco? Sí, es mi monitor. Mi monitor del curso. Ah, hòstia! És a dir, en Marco, el sevillano, que va venir aquí per amor, és el monitor d'un altre Marco, que ets tu. Sí. Hem estat amb en Marco, que ell és formador de la secció de Dual, i l'atzar ha fet, hòstia, de veritat, és atzar total, perquè jo no tinc pensat parlar amb ningú. Jo no sé mai amb qui parlaré. He anat a petar amb un altre Marco, que resulta que el primer Marco és el seu formador. I el tio va i m'ha dit que me n'ha parlat delícies de l'altre. És que, clar, tio, és que no saps mai, a vegades, la vida. I ara, aquest d'aquí, vés a saber què m'explicarà. Com et dius? Marcos. I clar, més històries per aquí. Què tal, tio? Bé. Bé. Et pots aixecar? Sí? Hòstia, bueno, mira, veus? I ara aquí... Hòstia, perdona. Ara mateix semblem el duo sacapuntes. Rodica. D'on ets, Rodica? De Romania. De Romania. Oi, quant temps fa que estàs aquí? M'entens el català? Sí. Bueno, en España o en la empresa. En Catalunya. Pues desde el 2004. I en Espanya? Pues igual. Hòstia, que casualitat, no? I ara m'acabo de trobar la Rodica, que m'acaba de dir que s'encarrega de que todo esté limpio y puc ben assegurar que está todo muy limpio. Ya. Més li falta dir que lo dudabas o què? I a Femarec, quant temps fa que treballes, Rodica? 2 años. 2. Estàs contenta? Muy contenta, sí. Sí. Y una coseta. Aquí se ha hablado de valores en Femarec, ¿no? Sí. ¿Y tú nos notas estas cosas que han salido por aquí? Compañerismo. Claro, estamos en una gran familia y les doy las gracias de que me han recibido y me han tratado como si fuera una de ellos. Ai, i aquí hi ha més gent. Hola, què tal? Mira, permetem un moment, perquè m'acabo de trobar amb una persona que m'ha vingut a rebre quan he arribat. Hola. Hola. Això és energia. Hola, Com et dius, perquè tothom et conegui? Em sembla que em coneix tothom. Soc l'Amèlia. Sí. Sí, l'Amèlia, la senyorita Rottenmeier de Femarec. Sí? Sí. Toma, ho sabia! Tu com et dius? Esther. L'Esther, que ja tenim el tercet, la Caral, l'Esther i l'Amèlia, la Santíssima Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant. L'Esperit Sant. Esther, una cosa, tu ets l'Esperit Sant? Sí. En qualsevol moment sortiràs volant per aquí, no? Bueno, poder sí. Mireu, jo quan arribi a casa i els de casa em diguin... I fins ara no ho podia dir perquè no us coneixia, de veritat. Coneixia molt poquet Femarec i ho haig de reconèixer. I quan els de casa avui em diguin Quim, tu que has anat a Femarec, què és Femarec? I jo diré, hòstia, doncs Femarec és un grup de gent que es fan regals, que treballen amb el cor, que creuen en la diferència. Diré, Femarec, no sé, jo no sabia amb qui parlaria de vosaltres, però m'era igual, perquè tothom té una història, tothom. I quan les compartim, aquestes històries, hi sortim guanyant tots i totes. Per a mi, avui, conèixer la gent de Femarec que no us coneixia ha estat un autèntic regal. Un regal dels que comentàvem amb la Caral, perquè m'encanta conèixer gent. I a partir d'ara, quan em diguin, Quim, qui són aquests de Femarec? Ho tinc claríssim. Gent de Femarec, sou molt bona gent. La, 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 la.
Moltes gràcies!